Tornem des de la plaça de la Vila, com dèiem, un quart de dues del migdia. Sí. I tenim ja el Ball de Malcasats, com podem veure, preparat per fer la seva participació en aquesta exhibició folklòrica del dia 31. Recordem, ho estàvem comentant ara a micròfon tancat, el Ball de Malcasats oferirà el que és el seu ball parlat aquesta tarda. Doncs el Ball del Malcasats, que ara oferirà també, com és habitual, la segona ballada dalt d'aquest empostissat, i una plaça de la Vila que... Hi ha moviment, sí, moviment amunt i avall de gent. S'està notant una mica d'airet, suposem que no és a causa d'aquest moviment, però sí que és veritat que s'està buidant. S'està bé, però potser també la gent s'aguanta, potser per això també guany, tot i que hi ha moviment. Però hem de reconèixer que hi ha força gent, també la plaça de Sant Joan està molt plena de gent, per tant, doncs, amb aquest 31, dilluns, festiu, com dèiem, a Vilafranca, molta gent està aprofitant, com poden veure en aquesta imatge, encara molt plena a la plaça de la Vila per gaudir d'aquesta exhibició folklòrica. Sí. Seguim amb el Ball dels Malcasats.